Bé, serà aquest cap de setmana, concretament a partir de dissabte, diumenge i dilluns, perquè enguany cau així la festa del 20 de maig, on del Tebre tindrà lloc aquesta fira de gastronomia, de paisatge i de turisme de les Terres de l'Ebre i del Tafira. Per parlar-ne d'aquesta nova edició de Mescla, tenim amb nosaltres a la regidora d'Enfocament Turístic, Sostenibilitat i Platges, Lola Casanova. Lola, benvinguda a les 7 de Magallanes. Gràcies, Anna. I també tenim el tinent d'alcalde de del Tebre Projecció, Francisco Castro, també benvingut a les 7 de Magallanes. Gràcies. Que compte enrere, no? Si diria això, ja podem dir que no res. No res, ara això ja està tot posicionant-se. Bueno, una nova edició i, com dia, en vez de començar-se en divendres, enguany ho canviem i l'allarguem de dissabte a dilluns. Sí, aquest any seran 3 dies en lloc de 2 i mig. I com el dia de festa local és el dilluns, doncs començarem dissabte de matí, diumenge i dilluns tot el dia. Molt bé. Anem a parlar una mica del que tindrà més clar, algun canvi, alguna novetat, alguna cosa que anem polint. Bueno, els 3 dies hi haurà més d'una vintena de show cookings. El que és l'escenari de Mescla ha estirat tot seguit un darrere l'altre, show cookings, taller infantil, taules rodones... I bueno, a banda hi haurà grups de música per la nit, hi haurà un parell de dies també de jockey, un tardeo i el dissabte a la nit després del concert. I a banda del Mesclabord i de Delta Fira, tindrem també la terrassa de Mescla, així a grans trets. Déu-n'hi-do. Del Mesclabord ja podem dir que de tíquets ja no n'hi ha. Estan bastant esgotats. El Mesclabord tindrà 4 creuers el dissabte, 4 el diumenge i un el dilluns de matí. Com a incorporació estem ja pendents d'arribar als permisos, però que ja ens han confirmat off the record que els tenim, per a poder fer un dels últims creuers i incorporar-lo a partir de les 10 de la nit. I és una mica també una novetat, que aquests creuers se feien fins a la tarda i ara, després de sopar o a hora de sopar, surt un creuer per a poder fer una visita pel riu per la nit, que també és important i que també donarà un atractiu diferent a el que són les jornades i el tema del Mesclabord. Pel que fa als tíquets, també enguany ho fem diferent, ja hi ha tíquets a la venda, a part se poden comprar per internet, no?, a través de la pàgina web. Sí, sí, ja hi ha més de 700 tíquets venuts en diferents comandes i més de 170 comandes en total, de moment, i a banda es poden comprar tant els tíquets del Mesclabord com les degustacions, beguda i online. Més que res, perquè no hi hagi, que potser hi haurà algun ratet, que potser hi haurà cua, que això és difícil d'evitar, però perquè el que se vulgui preparar des de casa, que ja pugui vindre en els tíquets comprats. Sí, se poden estar tranquil·lament mirant què és el que més els interessa, comprar-ho en grup, en família o en amics, i després allí hi haurà la possibilitat de comprar tíquets també en màquines expendedores de tíquets, també per limitar les cues al màxim possible en efectiu. Perquè la gent que no hi hagi vingut gens, estem veient imatges, però la gent que encara no tingui clar com ho pot fer, expliquem-nos una mica com se poden organitzar la seva visita a Mescla. Bé, Mescla ve a ser, ja ho diu, el que és l'eslògan, no?, és paisatge, turisme, gastronomia. La part gastronòmica de Mescla és potser el pal de paller, perquè al final la gent... L'atracció és anar a degustar una mica i a provar el que són les parts gastronòmiques. També és important dir que una mica el que és l'essència de Mescla són els cuiners, són les persones que li donen valor a la fira. A part dels concerts, a part de les actuacions, hem d'entendre que Mescla ha de fer el seu referent en la part gastronòmica i que, com vas a un concert, vas a veure un artista, aquí els artistes són els cuiners. Cuiners de renom, persones que donen valor, que venen de fora, però també cuiners de Deltebre, cuiners del nostre territori, que donen un valor de territori, de producte, a la nostra fira. Els cuiners del territori, restaurants que fan coses bé, les Dunes, Reversible, tots els que estan i que després no estan a la fira, però que també donen valor afegit, com ara molts, Mas Prades, Nicanor, Nuri... Bé, me'n deixaré perquè estem parlant de 50 o 60 restaurants, doncs és fàcil deixar-te'n algun. Però voldria recalcar i voldria remarcar que a la fira, a la que és la part gastronòmica, pensem que Deltebre projecta tot el municipi, Deltebre projecta el que és tot el territori i Deltebre intenta
a part de buscar en un indret espectacular, en un indret únic que tenim la fira, que per això ens permet fer coses úniques i coses que és difícil trobar a altres llocs, doncs, bueno, com això dels mescles a bord, de fer degustacions, de fer actuacions dalt d'un vaixell, dalt d'una barca. Tot això és mescla, és poder fer coses diferents i que el qui ve com a visitant de mescla pot dir que ve a mescla a fer una cosa que no pot fer en un altre lloc. Que tingui clar la gent que no només és a migdia o a la nit. Vull dir, mescla des de que obri el seu horari, està servint menjar i beure fins que tanca. Correcte. Comencem a les 11 del matí i hasta que la gent s'envolguerà o que s'acabi el menjar com altres anys ha passat. O que s'acabi el menjar, però això és un bon senyal. I a part d'aquí, a part de totes les demostracions de show cooking, hi ha una banda que és d'exposició de... Bueno, hi ha una banda de fira, no? Del que és la Delta Fira i també de commemoració de l'aniversari de la segregació del Tebre. Correcte. A banda de lo que és la banda gastronòmica de mescla, tenim aquest any també la terrassa, hi ha l'exposició del concurs de fotografia que es dona els premis dissabte. A banda tenim la part de Delta Fira, on hi ha estants que aquest any també ho han fet d'una manera diferent, més integrat el paisatge per continuar gaudint també de lo que és el paisatge. Hem fet com a unes casetes en lloc de ser pues, lo típic estant. I una miqueta també per integrar fira, el que és mescla i Delta Fira en un entorn més uniformat tot junt i crec que quedarà molt xulo en una visió de cara al riu i en un paisatge i un passeig agradable. Uh-huh. I llavors també tenim pues, lo, bueno, lo dia 20 de maig, no? Que serà l'acte més formal, tenim la gala de Quintos... Bueno, la gala de Quintos serà el divendres a la nit, és la commemoració de la gala, la presentació dels Quintos, un acte també molt emotiu per a la gent del poble i per a aquells que són Quintos, que bueno, se presenten una mica... Abans seria això de presentar-te en societat, no? Però ja estan presentats bueno, i representats. Però és la posada de llarg. És la posada de llarg. És la posada de llarg. És l'acte més institucional i després, el dilluns, pues, bueno, ja tenim pues, el que és... sempre intentem donar valor a la gent del poble, gent gran que han fet a Deltebre pues, coses interessants i gent jove que projecta Deltebre, que li dona un impuls al nostre municipi que ens fa sentir orgullosos i pensar que hi ha un bon futur per a Deltebre, la gent jove que fa coses interessants i que ens fa sentir orgullosos. Uh-huh. D'aquesta manera tenim un inaugurador, el dissabte de matí, no? Un inaugurador de la part de mescla. Sí, que és José Pedro Castells, de Semillas Certificades Castells. Bueno, aquest any és diferent perquè normalment han sigut cuiners de renom i aquest any hem pensat també que un cuiner necessita un producte primari. Clar. Llavors, com a referent del territori en producte primari, hem apostat per aquest any en la inauguració per José Pedro Castells, que va ser també des del seu pare a l'inici de la construcció de les muscleres. Mm-hmm. Ell va tenir l'empresa de Moluscos Castells, posteriorment també una empresa de plantes i medicinals, i després el que són ara el que és la llavor. Més, la llavor i el tema més científic de la pròpia llavor en Semillas Certificades Castells, i per això hem cregut que és una persona estimada pel poble per a ser l'inaugurador de mescla. Aquesta seria la part de gent més gran. Llavors, la part més jove tenim, doncs, bueno, aquí sigui la millor portera de la Queens League, no?, en aquest cas. I golejadora, que ja és curiós ser portera i ser golejadora d'un partit i ser persona... Normalment els porters no són tan decisius. Home, però... en teoria no jugàvem, però deu ser porter jugador, com era abans. Eh? Bueno, va xutar una falta, un penal, crec, i va marcar el gol decisiu. I bueno, Fàtima Fabra Ardit és una noia que també és molt estimada perquè pues, per gent... jove del poble, ha sigut entrenadora de les categories inferiors del futbol formatiu, del futbol formatiu de la Cava, crec que del Jesús i Maria també, una noia important dins de l'esport del nostre municipi, una noia que és referent, és una noia que ha portat molt al que és l'esport femení i l'esport de valoritzar el que és la part femenina dins d'un esport tan masculí com és el futbol i que pensem que té un recorregut important i té una força important perquè en aquests moments ens representa i ens sigui una persona una persona important dins del nostre municipi que sigui la pregonera de les fires. Bueno, en futur, no? En projecció i en futur, que és el que... I tant, donada la joventut, segur que tindrà un futur important.
I tant, i tant. Alguna cosa més que ens deixéssim? Jo sé que dir totes les activitats és impossible, però a destacar una mica per a la gent que ens està veient. Bé, també no hem mencionat abans, i crec que a més és important perquè és una fira també de turisme, les activitats turístiques que també tindran lloc a la fira, que bueno, tenim demostració del fuel oil, com l'any passat, tenim també la possibilitat de fer rutes en cavall, també hi haurà un sorteig de 10 viatges guiats, visites guiades, i també un sorteig d'un vol en paramotor, així com una excursió en caiac al voltant de la illa. Déu-n'hi-do. Vull dir que aquí al final mesclem tot, eh? Lo que vol que sigui mescla, tenim la gastronomia, tenim la part de turisme i també tenim pues, la part del lloc, no? Que diem abans, del paisatge, que és ideal, perquè clar, per aquells que no ho sàpiguen, mescla està al costat del riu, del pont Lo Passador, al costat del riu Ebre, i per tant, pues, fotografies molt xules, trobo que es poden treure allí, eh? Bueno, els vídeos promocionals ho diuen, quan ensenyes un vídeo promocional de les últimes edicions de Mescla al Riu, són impactants, eh? Al final dius, aquí estem nosaltres, és així això, i és veritat, és un lloc molt bonic, és un lloc que el riu del Tebre han d'aconseguir mirar el riu, tot el nostre atractiu és... Per sort, tenim molt, i està el riu i està la mar, però el riu és un atractiu important, és una zona que històricament no ha sigut explotada ni valoritzada al moment que es mereix. Ara estem començant a plantejar que el riu és la zona potser més important per a poder fer activitats i que ens dona més singularitat i que ens dona més projecció, i Deltebre en una bona gestió del que és la façana del riu pues, serà un municipi, tindrà que ser un municipi que totes aquestes activitats seran pues, idíl·liques com ho són, seran diferencials, seran qualitatives, tindran una bona acollida com Timescla o com han sigut portar les festes majors a la zona del Passador. I pel que fa a aparcament, que la gent també quan ve de fora de dir l'aparcament, com lo tindrem? Bueno, jo crec que en Mescla no hi ha massa problema en el tema de l'aparcament, perquè tenim una zona molt gran. Normalment a festes d'agost està ubicada a la plaça, però ara allí no hi ha la plaça, per tant hi ha un espai reservat per als expositors i després hi ha espai per aparcar. Hi ha també tot un seguit de la circulació que s'estan posant diferents senyals. Sí, canvia una mica, no? S'adequa una mica... Sí, s'adequa també la circulació per a donar més cabuda a més bona accessibilitat. A banda que el que és l'accés també s'ha ampliat. L'entrada? Sí, el carrer que va cap a la fira s'ha ampliat. I bueno, jo crec que no hi haurà problema tal com està plantejat. Pues bueno, ja ho saben, hi ha de tot, només falta que es posi en marxa a partir del dissabte matí, no? A les 11 del matí. A les 10 i mitja és la inauguració, i els altres dies ja s'obrirà a les 11 perquè per a poder-nos recuperar de la nit. Home, però el primer sí, dia clar. A les 10 i mitja ja és la inauguració. Molt bé, llavors ja saben, dissabte, diumenge i dilluns, perquè també hi ha moltes poblacions que... Nosaltres celebrem, en aquest cas, el que és la segregació, però hi ha molts llocs que se celebra aquesta Pasqua Granada, no? I hi ha moltes poblacions que tindran festa, doncs un dia més per a Mescla del Tebre, per si es volen desplaçar. Convidem la gent que ens està veient, que s'apropi, que vingui a Mescla. Sí. Des de llavors, si venen el dissabte ja no podran marxar, està el dilluns a la nit. Pues bueno, vagin comprant tíquets, eh? I si volen més detalls de veure pues, a quina hora és cada demostració, si volen seguir estos cuines que tindrem amb Estrella Michelin, pues, poden entrar a la pàgina web de Mescla, allí sabran, coneixeran minut a minut i hora a hora tot el que hi ha i també podran adquirir estos tíquets previs i si no, pues, a Mescla directament. Lola, Francisco, moltíssimes gràcies per haver vingut, esperem que sigui un èxit i que el temps acompanya, que sembla que sí, no? Sembla que sí. Que ens respectarà l'aigua, volem aigua, però ara estos dies no cal. Espera uns dies. Molt bé, que s'esperen uns dies. Gràcies, que vagi molt bé.